Hola, bona tarda. Avui us prepararé tres aperitius de festa que són molt fàcils i molt ràpids de fer. A veure si us agraden. Els ingredients per fer estos bombons són el salmó, el surimi tallat molt petitet, la salsa rosa, l'ou dur ratllat, per decorar unes perles de salmó i cibulet. Comencem tallant los surimis fresc. Si és fresc és millor que no que sigui congelat. El tallarem així, molt petitet. Ja l'afegiré al resto que tenia ja tallat. En esta mescla que ja tenim el surimi tot talladet, hi posarem ou dur, que ja el tenia ratllat. Lo ratlleu així bastant fi. Ara incorporeu salsa rosa. La podeu comprar feta o si no la podeu fer. Jo l'he fet, en este cas és maionesa. Fiques una mica de ketchup i una culleradeta de brandy. Mesclem bé. Ara agafarem un motlle. Pot ser un motlle així o si no un bol petitet, no? Ficarem aquí paper fil, així, aquí dins. I ara aquí li posarem el salmó. Si té algun foradet, lo taparem en una mica més de salmó, que tinguem algun trosset. Retallem una miqueta així pel costat. I ara l'omplirem en la mescla anterior que tenim l'ou dur, el surimi i la salsa rosa. Ara el tancarem així i en el mateix paper film li donarem la forma del bombó. L'enroscarem apretant. Veu així. Mira, aquí m'ha sortit una mica, però esta serà la part que anirà davall. I ara el deixem aquí al mateix motlle, va? Hasta l'hora d'empletar. Perquè lo deixarem a la nevera. I així anirem continuant en tots. I ja ara vaig a per l'últim bombó de salmó. Intentant donar-li la forma redoneta. I l'enrosquem. I ja el posem una altra vegada aquí. Ja us dic, si no teniu motlles d'estos, us val quan se vulgui bol petit, redonet, us valdrà. Ja els posarem a la nevera fins a l'hora de servir. Bé, ara ja estic traient los bombons del paper fil. El que passa és que no sé encara si l'emplataré en este de pissarra o el plat blanc. Igual els dos. Posem aquí. Anem amb el tercer. Anem amb cuidado, perquè si no se pot desmuntar la part. Ara l'hem de girar així i col·locar. Veieu? Ja tenim els tres bombons.
Li podem posar cibulet. Sempre dona un contrast de color bonic. I unes boletes de salmó, encara que aquesta no destacarà gaire perquè és del mateix color. Però bé. També en podem posar aquí per decorar. I veieu que xulo que queda? Bé, el segon aperitiu són uns tomàquets cherry o cirerol que els farcirem en formatge. Després els decorarem en ous i en salmó. Aquí teniu els ingredients, els tomàquets, el salmó tallat molt petitet, les anous, el formatge, que és formatge crema, barrejat en crema suau i un altre de cabra. I després li posarem una mica d'anet. Començarem per partir les tomaques. Les partim a la meitat. Després, en una cullereta petita, li traiem les llavors. Primer que res, agafem una mànega, la posem així en got. Així és més fàcil poder omplir. Barrejarem junt amb el formatge una miqueta de net. Bueno, això és optatiu, si us agrada. Si no us agrada, doncs res, no m'hi poseu. També podeu posar una miqueta de pebre. Recient, així que li dones dos voltetes al pebre. També queda molt bo. Ara ficarem aquí dins. Ho deixem bé. Li doneu unes voltes i ara li farem un foradet aquí, però petitet. Li fem un forat petitet, si puc. I ara ja comencem. Com que té així dues separacions, ho fiquem en un costadet i a l'altre. I així anem fent. És molt pràctic i ràpid de fer. Val la pena que sempre tinguésseu mànegues, perquè va molt bé per a tot, tant per lo dolç com per lo salat. Ja els he rellenat tots i ara els vaig a decorar una miqueta, posant-li trossets de salmó i alguns li posaré en ous. Li posem anou. L'anou també combina molt bé amb formatge. Ja s'ha acabat de muntar i així queda. He ficat al fons del plat una mica de rúcula per donar-li una mica de color. El tercer aperitiu és un bacallà amb maduixes i sèsam. El bacallà és a punt de sal, és congelat i l'he descongelat, però ja està a punt de sal, l'oli, el sèsam torrat, les maduixes tallades petites. Agafarem en un got, així baix, i posem
una mica de bacallà, unes maduixes, anirem intercalant maduixes i bacallà. Acabarem en una mica més de maduixa pel damunt. Mireu si és fàcil i ràpid de fer. Ara posarem una miqueta de sésam torrat. És opcional, si no us agrada, però no li poso. I ara li posem oli. I aquí teniu un aperitiu, un entrant, amb el de xulo i bo. I aquí tindríem els tres aperitius. Com heu vist, són molt ràpids i fàcils de fer. Bueno, i està aquí els aperitius d'avui. Si us animeu i els feu, espero que us agraden. I si us agraden, ja m'ho direu. Vinga, adéu.